Dolorosa derrota del Rec amb les Arcaldes a la Torre Roja davant del Club Patí Voltregà. Un rival que lluita per atrapar els calderins a la Lliga i que serà també el seu adversari a la Copa del Rei. Un 2-4 dolorós per un equip que no va ser ni de bon tros inferior al rival, però que va pecar d'excés d'ambició i de falta de gol. La clau ha sigut la pèrdua de control. El ritme tan alt a nosaltres no ens interessava i més a sobre guanyant. Potser sí que al final l'hem buscat per intentar remuntar i no ens ha anat malament perquè ho hem pogut generar, però hi era un moment de desesperació d'intentar remuntar el partit. Com el 2-1, jo penso que hi ha uns 3 o 4 minuts que ens hem començat a equivocar perquè volíem anar a fer el tercer i això ha provocat que ells comencin a tenir contres i els hem deixat, no les han fet en aquell moment, però els hem donat aquesta vida i aquesta xispa perquè ells se sentissin forts per poder-nos seguir apretant, no? Hem començat molt bé la primera part, hem jugat molt bé, crec, 2-1. Doncs el Voltregà viu molt del contraatac i no hem sabut gestionar molt bé la segona part, potser una mica precipitats. Mala sort del segon gol, potser també el tercer, i després ja ho hem donat tot i ha sigut el quart. Una llàstima. Tot i una bona sortida a pista del Rec amb les Arcaldes, seria el Voltregà qui obriria la llauna al minut 9, amb el gol d'Adrià Ballart. Un contratemps que va esperonar els jugadors de Can Dàmia a volcar-se a l'atac, en busca de la remuntada. Xavi Rovira, al minut 18, empataria el partit aprofitant el refús del porter, mentre que en la següent jugada, Álvaro Jiménez culminaria la remuntada calderina amb un gol de falta directa, canviava el partit al descans amb el 2-1 pels de Can Dàmia. Dintre del control de partit, nosaltres jo penso que hem estat millor, però en el moment que el partit s'ha tornat boig, ells han sortit molt ràpids, molt bé, ho han fet bé i han sigut superiors, no? I aleshores només em quedo amb això, no? Amb la pena de no haver pogut controlar bé el partit i haver-lo tancat com tocava, no calia sortir aquelles transicions que ens hem equivocat. I és que en comptes de contemporitzar el ritme de partit i madurar el joc en busca del tercer, el Rec amb les Arcaldes va pujar una marxa més per sorprendre el rival i aconseguir culminar ràpidament la remuntada amb el 3-1. Un canvi de ritme que va acabar afavorint el Voltregà, que en els darrers 10 minuts de partit va aconseguir 3 gols que van deixar sentenciat el partit. Una derrota que deixa el Rec amb les Arcaldes setè amb 33 punts, empatat amb el seu proper rival, l'Igualada.